de cadascuna de les peces per saber què ens volia dir el poeta en cada una de les composicions. Lluís Espot, que és el compositor d'aquestes primeres cançons que farem, era un compositor i un director d'orquestra i violinista també molt destacat a la seva època. I un dels instruments que més estimava, i perquè tenia també un amic molt estimat que tocava aquest instrument, era el clarinet. I el clarinet és un instrument que es va anar desenvolupant a mesura que va passar el temps, però va ser justament durant l'època clàssica i després durant tot el romanticisme que va tenir un moment de gran èxit. Tots els compositors volien fer alguna peça que involucrés aquests instruments. I en el cas de les combinacions instrumentals, Lluís Espot i altres també, evidentment, van pensar que és un instrument que dialoga molt bé amb la veu humana. I és per això que trobareu que durant l'època clàssica i després del romanticisme hi ha aquesta combinació d'aquest instrument de vent fusta i aquest instrument de veu humana. Doncs, si us fixeu, durant aquestes peces hi haurà moments de diàleg amb el piano, però també molts moments de diàleg amb l'instrument. I a vegades, inclús, ara us ho diré quan toqui, hi ha alguna peça en la que el clarinet interpreta un ocellet i una donzella que estan dialogant cadascú pel seu costat. Doncs la primera cançó es titula Sein still mein Herz i més o menys diria alguna cosa així. Guarda silenci, cor meu, i no pensis. Aquesta és la realitat, la resta és només il·lusió.
segona cançó es diu Dickens Sun, és un duo, i és una doncella i un ocellet canten en una tranquil·la nit de maig. L'ocellet canta sobre l'arribada de la primavera i la doncella del debut de l'automne.
de la Sinfonía de Mahler y está adaptada para el trío de clarinete, veu i aquesta és una sinfonia que té text. No oblidem que va ser primer Beethoven el que va començar a treballar la música instrumental juntament amb el cant, com va ser amb la seva novena sinfonia, que va juntar per primera vegada dins de la música sinfònica també la paraula, en aquest cas la paraula de Schiller. La lletra és la història contada per un nen de com és la vida en el cel, en un paradís. Das Himmlische, la vida en el cel.
aquesta dona és que la solució als problemes actuals, les solucions que tenim actuals, les podem transformar a qualsevol època de l'existència de l'home a la Terra. Qualsevol problema que hi ha, sempre la solució la tenim nosaltres dins, des de la pau i des de l'amor. Mai amb la guerra.
els seus marits no deixessin d'anar a la guerra. Doncs estaven en contacte amb els homes fins que deixessin de fer la guerra. Estem parlant d'una tragèdia grega, eh? Ara hem de fer una vaga també.